Benvinguts al darrer Info Online. Comencem. L'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat ha convocat una nova edició dels Premis Extraordinaris Sant Feliu Ciutat Digital. L'objectiu d'aquesta convocatòria és premiar les millors iniciatives en la creació i dinamització de continguts comunicatius i audiovisuals al web, entre d'altres. Ets emprenedor? Tens un projecte i estàs innovant a la xarxa? Doncs segur que t'interessa seguir els Premis Extraordinaris Sant Feliu Ciutat Digital 2010. Hi ha 6 categories. Emprenedors a la xarxa, millor projecte innovador basat en l'ús eficient de les TIC, millor projecte de venda per internet, ús d'eines 2.0 en l'àmbit associatiu, millor projecte d'introducció de les TIC en l'àmbit educatiu i una menció honorífica pel contingut més destacat dins la Sant Feliu Esfera. A partir del 23 de setembre podràs seguir els premis al web santfeliu.cat/online. Aquest mes de setembre es realitzarà un taller de comerç electrònic que oferirà recursos a totes aquelles botigues i petit comerç que vulguin començar a vendre per internet. A continuació, el Guillem Ferrer, tècnic d'innovació, ens explicarà millor en què consistirà aquest taller. L'objectiu d'aquest taller és donar a conèixer de forma pràctica les diferents opcions per tenir una botiga virtual. Començarem explicant casos reals de gent que ha fet una botiga online, per explicar una mica com van ser els seus començaments, quin va ser el seu objectiu, una mica com van triar la plataforma i una mica quins són els problemes que tenen en el seu dia a dia. Llavors, un cop ens hagin explicat la seva experiència concreta, farem un tros breu, una mica més pràctic, en el sentit de dir quins són els passos a seguir per muntar la teva botiga, quines coses has de tenir en compte i una mica quin és el cost global que pot tenir una iniciativa d'aquestes característiques. Llavors, després, farem com una mena de dinar networking, que diem, que serà un espai on la gent podrà resoldre els dubtes directament amb la gent que té les botigues, no? Per organitzar aquest taller volíem comptar amb l'opinió dels comerciants i dels empresaris, tant per la seva disponibilitat per assistir al taller com una mica saber quins dubtes i pors tenien al voltant del comerç electrònic. Llavors, per agafar una mica la seva... Bueno, per captar aquesta opinió, el que vam fer va ser... Els vam enviar un correu electrònic a tots ells, explicant una mica que, bueno, doncs que teníem la intenció de realitzar aquest taller, i hi havia un enllaç a un qüestionari que vam fer amb Google Forms, on ells ens podien dir doncs, una mica quines eren... Bueno, primer, si estaven interessats en assistir, i després, quins dubtes tenien. Teníem una eina, un qüestionari online, en el qual, quan la gent responia, automàticament s'actualitzaven les dades amb un full de càlcul també que teníem en línia i compartit amb la gent, diguéssim, que estem una mica com organitzant aquest taller i per poder anar seguint l'evolució. La inscripció al taller també la vam fer amb un qüestionari de Google. Amb l'ús d'aquesta eina gratuïta, el que ens ha permès és realitzar una comunicació eficaç i senzilla. El proper 16 d'octubre es donarà el tret de sortida a la Casa d'Oficis 2010-2011. 20 alumnes passaran a formar part d'aquest nou curs que s'especialitzarà en dinamització digital. Alguns dels àmbits que es tocaran en aquest curs són la dinamització digital, el multimèdia i audiovisual o la microinformàtica i les xarxes. Interfícies web, noves tecnologies, nous oficis, dinamització digital multimèdia, tecnologies de la informació i de la comunicació, comunitats, xarxes socials, edició de vídeo, identitat digital, blogs, capacitat de comunicació, continguts digitals, disseny, fotografia, interactivitat, canvis tecnològics. Tens entre 16 i 24 anys i voldries continuar amb els teus estudis? El 14 d'octubre comença la nova edició de la Casa d'Oficis 2010-2011. Aquest any s'especialitzarà en dinamització digital. No t'ho pensis més, t'hi esperem! Avui, com a cas d'èxit, coneixerem Cashwalk, una botiga de roba de street i hip-hop situada al carrer Josep Maria Molina 24. L'Ivan Delgado, el seu propietari, ens explicarà com i per què volen estar presents a la xarxa.
Es una tienda básicamente de ropa. Lo que pasa que, a ver, también tenemos complementos como gorras, tenemos bambas y también vendemos sprays. Abrimos el año pasado, sobre diciembre, más o menos. Hace 4 o 5 meses hice una página web, más que nada para que la gente supiera más o menos a quién iba dirigida. Lo que pasa es que ahora estamos preparando una página web más profesional, con ventas online. En Facebook hace poco que empecemos, bueno, hace unos 4 meses, y bueno, ya vamos sobre los 700 fans, más o menos, que bueno, que está bastante bien, y, bueno, poquito a poco. En el Facebook cuelgo, por ejemplo, eventos. Hace poco hice un evento de dibujo que regalaba una camiseta. Luego, por ejemplo, hemos hecho batalla de gallos, que bueno, también utilicé también el Facebook para hacerlo y hacer un poco más de convocatoria de gente. Vino gente también de fuera, salió bastante bien, vinieron unas 250 personas más o menos. Gracias al Facebook puedes atraer a más gente o gente que no lo conoce, es un medio cercano así con la gente, que cualquier cosa que escribas en el momento ellos lo ven o se pueden apuntar y bueno, sacamos partido de eso. Fins aquí l'info del mes de setembre. Fins una altra.